L'altre dia em varen dir que podia haver presència d'extraterrestres a un petit bosquet. Allà que vaig anar. Cal estar molt atents i, sobretot, se'ls ha de despistar. Així que em vaig posar les meves ulleres de sol. Cal anar camuflat perquè jo he sortit a algun mitjà de comunicació i crec que els aliens sospiten de mi. Quan estava allà, vaig sentir un soroll entre els matolls. Podia ser una Muscarium pretatum en moviment, o podien ser els aliens. Són molt gestos. Així que vaig sortir per potes i crec que vaig batre algun dels rècords d'Usain Bolt.